Esperem que la cosa continuï així i no empitjore i puguem ja tindre els plens en públic. Comencem l'ordre del dia. 21 d'octubre del 2021, seguim les 8 de la vesprada. Anem als assumptes de la convocatòria. Part resolutiva. Punt 1, secretaria, expedient 11-2021, aprovació de l'acta de la sessió ordinària del pleno de fecha 15 de 7 de 2021. Té la paraula el portaveu del PSPV. Paco, bona vesprada. Bona vesprada al públic i a la corporació, clar. Molt bé, s'hem llegit l'acta. A mi m'agradaria fer-li una xicoteta observació al secretari. El secretari acaba l'acta en l'última pregunta que fa el Carlos Asins, representant de Podem Sollana. Jo penso que passava una cosa important després, que sí que m'agradaria que constara en l'acta añadint al párrafo final. I és que l'alcalde va dir: en la medida de lo possible, aquestes preguntes se vos contestaran. I després va continuar dient: quan no n'hi ha més assumptes que tratar, s'alça la sessió. M'agradaria que això costara en acte perquè és la veritat del que passa. I l'aprovem sense cap problema. Això ho posa al principi i l'alcalde, en la mesura que siga possible, es contestarà. Això està posat en l'acta, però no al final. Només acaba Fernando, està apuntat. No, ho va dir diverses vegades. Jo és que m'he vist la videoacta, me l'he vist tota. I això són les últimes paraules que pronuncia l'alcalde en aquesta sessió. Se pot veure. Molt bé, per nota, va. Cap problema, vale? Alguna cosa més? No, res més. Respecte a l'acte? Molt bé. Té la paraula el portaveu, per favor, Paco, pot parar el micro. Té la paraula el portaveu del grup Podem. Carlos, bona vesprada. Ara, bona vesprada a tots i a totes, en especial agrair a la gent que ha vingut a veure-nos, ja que, com ha dit el senyor alcalde, és el primer ple que estem tots junts així dins i damunt en públic. El nostre vot és a favor de l'acte. Gràcies. Moltes gràcies. Tomàs, bona vesprada. Algú que añadir respecte a l'acte? No, votem a favor. Vale. Per tant, passem a votació, com sempre. El seu vot, Paco, per favor. Vale. Sí, a favor de l'acte. I se per nota de l'observació. Carlos, el seu vot. A favor. Partit Popular, el seu vot. A favor. Per tant, queda aprovada l'acte per unanimitat. Passem al punt 2. Secretaria, expedient 868-2021, elecció del jutge de pau, substitut. Passa la paraula al portaveu del Partit Popular, Tomàs, vostè la paraula. Parle jo. Perdona. Laura, tens la paraula. Bona nit a tots. Tenim la proposta de nombrament de l'elecció del jutge de pau substitut, ja que la persona que està fins ara, ja han passat els 4 anys i toca substituir. Se va publicar i s'han presentat 2 persones. Per registre d'entrada, el dia 6 de juliol se va presentar Carolina Isla Sanz i el 12 de juliol María José Sastre Zaragoza. Les 2 persones compleixen els requisits i està tot legal. I la proposta de l'equip de govern és que siga nombrar María José Sastre Zaragoza, ja que és veïna del poble. L'altra persona és d'Alacant i creiem que per a fer un jutge de pau substitut, que és per a moments puntuals quan l'altra persona no pot vindre, és una tonteria fer vindre una persona d'Alacant, que n'hi hagués una persona del poble com n'hi ha, i que ja està complint les funcions fins ara i les compleix bé. I la proposta és nombrar a María José Sastre Zaragoza. Res més que afegir. Moltes gràcies, Laura, per la teva intervenció. Passant la paraula al portaveu del PSPV, Paco. Sí, pensem que és la persona que ja estava, o sigui,
i simplement, de certa manera, li estem renovant el càrrec per 4 anys més. No anem a tindre ningun problema al respecte. Moltes gràcies, Paco. Passem la paraula al portaveu del grup Podem, Carlos. Vale, com nosaltres estem a favor de que siga la senyora Maria José, pensant pel mateix argument que ha dit la senyora Reig del Partit Popular, ja que l'altra persona de l'ICAM creguem que és un poquet que ho té més difícil de venir al substituir, que potser pot ser un dia en concret. El nostre vot és a favor. Moltes gràcies, Carlos. ¿Algo que añadir al portaveu del Partit Popular? Res que añadir. Passem a votació. PSOE? A favor. Podem? A favor. Partit Popular? A favor. Per tant, queda aprovat per unanimitat l'elecció del jutge de pau substitut. Passem al punt 3. Urbanisme, expedient 1426-2018, finalització del contracte de serveis de neteja, edificis i instal·lacions municipals. Passem la paraula al portaveu del Partit Popular, José Tomàs. S'ha acabat el contracte del servei de neteja d'edificis i instal·lacions municipals. És un contracte que té de passar la finalització per plenari, perquè és un contracte que passa el plenari per la seva quantitat, en el que està actualment puja són 481.546, i com és un contracte que passa per plenari, la finalització la té de comunicar també, la té d'aprovar també el plenari. Al final és comunicar a l'empresa i donar per finalitzat el contracte, que s'acaba el 30 d'abril de l'any 2022, i segon, notificar al present acord a mercantil referida per coneixement a efectes pertinents. Automàticament, al 30 d'abril del 2022 hem de tindre ja tant la licitació com l'adjudicació a la nova empresa. Vale? Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tomàs. Passem la paraula al portaveu del PSPV, Paco. Sí, al respecte, ja ho parlarem ahir en comissió, nosaltres estem totalment d'acord que se faci així. Molt bé. Carlos, us la paraula. Vale, simplement que crec que és un tràmit burocràtic que deu de ser la cosa, simplement un xucotet d'incapié. Com bé vos vaig dir ja en la comissió que tinguem l'altre dia, m'agradaria que per favor les millores o que hi hagi un major control sobre l'empresa, ja que és una quantia important, 582.000, el que paga l'Ajuntament d'Ossellana per a que li se presti un bon servici. Ho dic perquè les millores, com estàvem parlant, la neteja de cortines, telons, de la Casa de la Cultura i d'aquesta sala de plenaris de l'Ajuntament, en el qual en alguns moments no s'han pogut alçar els telons per la prohibició que tenien. Simplement que és que rogaria que per favor la persona que corresponga, ja sigui un funcionari o un càrrec públic, que tinga un major control sobre aquestes empreses per a que realitzen bé la seva feina, ja que paguem en diners públics. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carlos. Per la paraula al portaveu del Partit Popular, Tomàs. Simplement dir que aquest control s'ha fet, s'han fet moltes reunions en l'empresa, i una de les coses que no s'està fent en aquest aspecte, que és renovar-li la pròrroga que se podria renovar, és per aquests motius. Simplement és això. Moltes gràcies. Passem a votació. PSOE? Jo. Peta tu? Vale. Estem a favor, Moltes gràcies, Paco. Pares, Nico, per favor. Carlos? A favor. Tomàs? Ui? A favor. Moltes gràcies. Per tant, queda aprovat el punt 3 per unanimitat. Passem al punt 4. Urbanisme, expedient 1688, finalització del contracte de gestió del servici públic de recollida de residus urbans i neteja viària. Passa la paraula al portaveu del Partit Popular, Tomàs. És el mateix cas que en el punt anterior. És un contracte de que per la quantia econòmica és de plenari, i entonces la finalització també la té de comunicar el plenari.
En este cas, tal com ho vaig dir en comissió, ha canviat la normativa de residus sòlids i també estem pendents que serà d'aplicació al 2023, que no és immediata, perquè ja han fet una pròrroga, i en el nou plec ja tenim de contemplar aquest quart contenedor, que serà el d'orgànic, y que en este contracte no està especificat. Entonces, exactament és el mateix, per quantia té de ser el plenari el que comunique, primer, comunicar i donar finalitzat el contracte del servici de recollida de residus sòlids i limpiesa viària, i segon, notificar l'acord a la citada mercantil previst en el plec de condicions. El contracte s'hi finalitzarà el 31 de maig del 2022 i és exactament el mateix. Donem la finalització i se té de posar a treballar ja per fer els plecs, licitació per aquesta fetge. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tomàs. Té la paraula el portaveu del SPV, Paco. Sí, estem d'acord amb el que ha dit Tomàs i a l'hora de la votació votarem que sí, que endavant. Moltes gràcies, Paco. Té la paraula el portaveu del grup Podem. A favor d'aquest punt. Partit Popular, passem a votació. A favor. Teòricament és el recte. Paco, el seu vot? A favor. A favor. Per tant, queda aprovat aquest punt per unanimitat. Passem al punt 5. Serveis socials, expedient 1442-2021, Pla Municipal d'Igualtat. I passa la paraula a la companyera Laura Portea. Bueno, com bé parlarem en la comissió, és el primer pla d'igualtat municipal que volem implantar així a Sollana. Com bé sabeu, fins ara estava el pla d'igualtat intern de l'Ajuntament, que sols afectava als treballadors i a la documentació de l'Ajuntament, i este serà per a tot el municipi. Es tracta d'un document que recollirà accions per a intervindre en tots els àmbits del municipi, en l'educatiu, en l'esportiu, en la salut, associacions, urbanístic, etc. L'objectiu és complir la consecució d'arribar a una igualtat real i no únicament formal. O sigui, no sols el que diga la llei o, com bé dir ahir Paco, que ens puguen donar alguna subvenció més, sinó que realment siga una igualtat real en el municipi. Prèviament a fer el document es farà un diagnòstic per part de la Mancomunitat sobre la situació del poble. Es faran qüestionaris al personal de l'Ajuntament, a la ciutadania, a les associacions, i després se farà un anàlisi de les dades que s'arrepleguen per saber quines són les carències sobre la igualtat i quines són les propostes i les mesures a implantar. Es crearà una comissió d'igualtat en la qual la intenció és que formi part regidors, treballadors de l'Ajuntament, portaveus d'associacions, algun personal d'educació, dels centres educatius, del centre de salut, i aquesta comissió estudiarà el diagnòstic que s'haurà fet abans i es començarà a crear el pla. Els beneficis que tindrem del que s'espera del pla, la finalitat és millorar la situació del municipi en temes d'igualtat efectiva en tots els àmbits, i algunes millores poden ser formar el personal de l'Ajuntament en temes d'igualtat, que el centre de salut es doni informació sobre la violència de gènere i formació als equips professionals, tallers en l'institut i en l'escola per a previndre la violència de gènere en les noves generacions, que la participació de la gent major en aquests temes siga més activa, que les associacions tinguin també informació i activitats diverses, que la policia es forme, encara que ja hem fet algunes formacions, però bueno, milloraríem les formacions, i que milloren les xifres de conciliació familiar, que els homes utilitzen més la paternitat, etc., perquè sempre sol ser la dona, que realment hi hagi igualtat en aquests temes. I detectar, pot ser també detectar zones poc il·luminades del municipi, que puguen ser perjudicials per a les dones de nit, etc. Vull dir, aquesta és la finalitat de crear el pla, entre altres. Per a poder dur a terme el pla, el primer pas és el que estem fent avui, que és
aprovar la proposta que es va passar. La proposta s'ha de passar per ple, s'ha d'aprovar ple plenari per a poder començar el següent passet per a implantar este pla municipal. La proposta d'acord jo crec que la teniu tots i que l'heu llegit, jo simplement he fet un poc de resum de per a què serveix i res més que afegir. Moltes gràcies, Laura, per la teva intervenció. Passem la paraula al portaveu del PSPV, Paco. Sí, al respecte, jo volia incidir, efectivament, així, el més important de tot és que anem a assumir en aquest moment el que diu el denunciat, el compromís per a la realització i implementació del Pla Municipal d'Igualtat. No solament ja va afectar el que és l'Ajuntament, la corporació i funcionaris, sinó a la resta del poble. És important. I a més, conforme he comentat, Laura, la Diputació ja fa diversos anys que premia el que el municipi tinga un pla d'igualtat, donar-li un poquetet més de percentatge en els diners que envia. Bueno, sí, això serà el 23%, per exemple, però si teniu un pla d'igualtat serà el 25%. I per tant, això també ens afectarà a l'hora de rebre això. El que sí que agrairia, perquè ho he deixat molt globalment, Laura, el que sí que m'agradaria és que quan parles de formar aquesta comissió que se té que encarregar de la realització i implementació del primer pla municipal, has nomenat que van haver, evidentment, prou organismes de Sollana implicats i regidors. T'agradaria que en els regidors posares totes les sensibilitats polítiques que té el poble. No solament, per exemple, que els regidors que se nombren no siguin tots del PP, que el poble té sensibilitats i així estem parlant de la realització i de la implementació d'un tema d'igualtat, que simplement el tingues en compte. Sí, totalment. Crec que sempre compta amb vosaltres. Quan s'ha fet la formació d'igualtat, quan han fet coses sobre la dona, crec que vos he tingut sempre en compte, que això ho tinc prou clar. No crec que tingueu ningú dubte en això. Crec que sempre he comptat amb vosaltres per aquest tipus de temes. És més, crec que quan vingui la xica de la Mancomunitat per explicar-nos, crec que vos vaig citar també, no recordo si vinguereu o no tots, però també vos enviï la citació a tots els regidors. Moltes gràcies. Gràcies, Laura. Carlos, per la paraula. Vale. Des del grup municipal Podem, tota proposta, tot compromís, tot acord que siga per la igualtat siga benvinguda. Pensem que és un inici, en algo n'hi ha que arrencar, i és una bona iniciativa que per part de la Mancomunitat, la Diputació, l'Ajuntament, i aquesta proposta de pegar un pas, ja que tenim la sort de que en este poble podem assumir i poder pegar aquest pas. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carlos. Res. Passem a la votació. PSOE, Paco. El grup municipal del PSOE està a favor. Moltes gràcies. Carlos. A favor. Partit Popular. A favor. Per tant, queda aprovat per unanimitat. Passem al punt 6. Intervenció, expedient 743, 2021, aprovació del compte general de l'exercici 2020. Té la paraula el portaveu del Partit Popular, José Tomàs. Este és el compte que en l'últim ordinari portaren que se va retirar, perquè encara no havia passat el plaç d'exposició. Ara ja ha passat el plaç d'exposició i se presenta pel tancament del 2020. En aquest cas són macrodatos econòmics, que simplement estem parlant, si volem fer un resumen el tenim, però més o menys estem parlant dels 4.275.000 euros de remanent i un actiu de 32.100
56.716 i un passiu de 32.156.716. Estem parlant d'un tancament en la línia de que portem els últims anys. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tomàs. Passant la paraula al portaveu del PSPV, Paco, Senon, té vostè la paraula? Sí, hem comprovat els números ja els teníem de principis d'any, quan passava el resumen, i estem d'acord en ells. Cap problema. Moltes gràcies, Paco. Té la paraula al portaveu del grup Podem, Carlos. Bueno, com bé es va dir, es va explicar el portaveu del Partit Popular en la comissió i la senyora interventora, simplement és un tràmit que n'hi ha que seguir per aprovar els comptes del 2020 i simplement ens seguir sorprenent i ens agradaria, si n'hi haguera alguna manera de posicions saldos de dudoso cobro, que és una quantia algo important, de 1.142.000, pues si hi hauria alguna manera d'intentar anar reduint-los, no sé, que potser pues no penalitzant en interessos o algo per motivar a la gent de que es ficarà el compte corrent al dia. Simplement per això. I a favor. Moltes gràcies, Carlos. Tomàs, ¿algo que añadir? Simplement és el que te vaig dir i crec que ho va explicar la interventora molt bé. Dudoso cobro no vol dir que no se cobren, simplement és gent que en aquest moment no se pot cobrar, però són als 4 anys se donen de baixa en la comptabilitat, però segueixen existint, i l'únic que passa és que és el que estava dient, per cada un que se posa al corrent ve el darrere que deu. O sigui, és una bola, i si mirares és molt estable, ja t'ho va explicar ja, inclús en època podríem dir de bonança, estem parlant de que sempre n'hi ha una línia de dudoso. Vale? Passem a la votació. PSPV, Paco? Sí, el PSPV està a favor. Moltes gràcies. Podem, Carlos? A favor. Partit Popular? A favor. Per tant, queda aprovat per unanimitat. Passem al punt 7. Intervenció, expedient 1388-2021, aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdits 2, factura al projecte Camí Paretes. Este punt anem a deixar-lo sobre la mesa perquè després de revisar-lo avui falta un parell de documents que li corresponen a l'alcaldia, per tant el deixem pel següent ple, ¿vale? Passem a la... Bueno, n'hi ha que votar sobre la mesa? Tenim que votar? Se retira. Sí, falta una resolució nova. Vale? Passem al punt 8. Assumptes d'urgència. Tomàs, alguna urgència? No tinc cap. Paco, alguna urgència? Vinga. No el toques, no vol estar-lo, no el toques. No tenim ningún assumpte d'urgència. Carlos, alguna urgència? No. Va. Passem a la part B, activitat i control, punt número 9, secretaria, aprovació, resolució de l'alcaldia, relacions 7, 8, 9 i de les actes de la Junta de Govern, expedients 12 del 2021. Aprovació no serà de la compte, no posa aprovació, és donar compte, ¿vale? Posa aprovació per donar compte. Partit Popular, algo que añadir al respecte d'estos punts? Són les actes que se posen en tots els ordinaris i si hi ha algun aclariment se demanen conforme estem fent i se fa. Urbana Migos? Aquí hi ha menja de peu. Algun fil el del Paco sí que va. Sí, el meu sí que va. Sí que va. Vol va dir?
enviaste? No toques? Hola, eches per la voz de va. Vale. Simplement la llista de resolucions i junta de govern que conforme passen tots els ordinaris passa el llistat i si voleu alguna ho faciliteu i se farà còpia. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tomàs. La paraula al portaveu del PSPV, perdó. Sí, simplement, conforme s'ha comentat, ens donem per enterats de tot això. Sí que és veritat que així n'hi ha unes quantes que les demanarem per registre d'entrar per obtenir-les. Se facilitaran en la medida que les sol·licites enseguida, ¿vale? Carlos, te vols la paraula? Farem el que correspon de normal, que és demanar per registre d'entrades que creguem oportunes. Que demanarem per registre d'entrades que creguem oportunes. Gràcies. Per tant, ens donem ben enterats del punt 9. Passem al punt 10, intervenció, expedient 1425-2021, 90-2021, donació de comptes de les resolucions contràries de reparos d'intervenció, segon trimestre del 21. I passa la paraula al portaveu del Partit Popular, Tomàs. La llista d'informes de reparo, más o menos els repetitius de tots els trimestres, que són nòmines, factures de subministres, i en aquest cas, ja que ho parlarem en la comissió ho expliquem, apareix específicament la del pago de la sequía de l'horta, que ja, com s'ha explicat, se gasta en ajuda al tema de l'alcantarillado municipal. Simplement és això. En altres, ja ho ha dit la interventora també, en altres llistats estava, però no especificava, perquè aquesta vegada l'han fet única per a la sequía de l'horta, quan antes estava en altre llistat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tomàs. Passant la paraula al portaveu del PSPV, Paco. Sí, com és una dació de comptes, l'hem vista, no tenim res, ninguna observació que fer i per tant mos donem per enterats. Moltes gràcies. Passant la paraula al portaveu del grup Podem, Carlos. La resolució que necessitàvem ja havíem demanat en la comissió i ja ha sigut entregat per la senyora interventora este matí la que necessitàvem. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs nada, ens donem per enterats. Del punt 10 passem al punt 11, intervenció expedient 1427-2021, passió de comptes, estat d'execució, segon trimestre 2021. Té la paraula al portaveu del Partit Popular, Tomàs. L'estat de comptes del segon trimestre d'enguany, conforme ho vaig dir, tenim ja més o menys molt clars els informes d'estos i tenim el quadre d'ingressos i de gastos i més o menys seguim en la línia de tots els anys. Els primers trimestres sí, recauda poc i l'últim trimestre sobretot és quan se fa el gran ingrés de recaudació via transferència de diputació. En aquest cas, si teniu algun dubte en el tema dels comptes, si no ara en un altre dia, ho pregunteu a la interventora. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tomàs. Té la paraula al portaveu del PSPV, Paco. Sí, hem estat mirant l'estat de comptes del segon trimestre. He vist que així, en l'ordre del dia del ple, s'ha corregit l'error que n'hi havia en comissió, que se posava primer el tercer trimestre i després el segon. Ara ja està bé, ho hem vist, ho hem comprovat i no tenim ninguna observació de fer, ens donem per enterats. Moltes gràcies, Paco. Té la paraula al portaveu del grup Podem, Carlos. Ens donem per enterats de l'estat de comptes del segon trimestre. Gràcies. Moltes gràcies. Per tant, us donem per enterats. Passem al punt 13, intervenció, expedient 1429-2021. Disculpeu, la vista, ulleres i mascareta no pot ser. Disculpe, punt 12, intervenció, expedient 1428-2021, 91-2021, dació de comptes de les resolucions contràries als reparos d'intervenció del tercer trimestre del 2021. I passant la paraula al portaveu del Partit Popular, José Tomàs. Hem passat fa un momentet el segon trimestre, passem ara al tercer trimestre.
más o menos és el que estem parlant, més o menys els reparos d'intervenció són repetitius trimestralment, i estem parlant de nòmines, factures de subministres, i en aquest cas tenim un especial, la sequia d'Horta, tenim el tema de la nòmina Julio dels peons i del CEPE, que conforme se va explicar en comissió va ser per el tema de que entrava en última setmana de mes, última setmana de mes, i per no bloquejar l'execució de les demés nòmines se tragueren a banda. Simplement és això. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tomàs. Passant la paraula al portaveu del PSPV. Paco, té vostè la paraula? No res que objectar al respecte i mos donem per enterat. Moltes gràcies. Passant la paraula al portaveu del Podem, Carlos. Ens donem per enterats, gràcies. Moltes gràcies. Ens donem tots per enterats. Passem al punt 12. 13, sí. Ui, un tinc la vista, no? És que me les posa i s'empanya, és pitjor. 13, punt 13, intervenció, expedient 1429-2021, d'acció de comptes, estat d'execució, tercer trimestre de 2021. Té la paraula el portaveu del Partit Popular, José Tomàs. Antes hem passat el del segon trimestre, ara passem el del tercer trimestre, exactament el mateix. Jo crec que els informes últimament ja diu n'hi ha que necessita la interventora, els quadros són sempre els mateixos, és molt fàcil portar el seguiment trimestre a trimestre i simplement és això, és control, conforme hem dit, i tindrà documentació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tomàs. Passant la paraula portaveu del PSPV, senyor Paco. Sí, igual que en l'anterior trimestre hem comprovat les dades i no tenim ninguna observació que fer. Per tant, simplement us donem per enterats. Moltes gràcies. Passant la paraula al portaveu del grup Podem, Carlos. Des de Podem es donem per enterats i efectivament es nota una constància que conforme van passant els trimestres se va veient que les partides d'ingressos, tant ingressos com gastos, van desplegant al seu fi, com he dit el portaveu Tomàs, imagina que el quart trimestre ja tanquem any. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Donem per enterats. Passem al punt 14. Intervenció, expedient 1430-2021, 92-2021, d'acció de comptes del període medio de pago del segon trimestre del 2021. Té la paraula el portaveu del Partit Popular, el Tomàs. Primer passem el segon trimestre i després passarem el tercer. El període medio de pago en el ratio d'operacions és de 5,49. Estem dins de lo que marca la llei i més o menys portem el seguiment, en este cas, correcte, conforme s'ha fet els últims anys. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tomàs. Té la paraula el portaveu del PSPV, Paco Senol. Sí, hem estat analitzant els ràtios i estan dins de la normalitat, per tant no tenim ninguna observació que fer al respecte. Són correctes. Moltes gràcies. Carlos, té vostè la paraula. Ens donem comentar, com bé han dit els dos anteriors portaveus, estan vist del ràtio que correspon i simplement d'això, gràcies. Moltes gràcies. Passem al punt 15. Intervenció, expedient 1431-2021, 93-2021, d'acció de comptes, període medio de pago del tercer trimestre del 2021. I passa la paraula al portaveu del Partit Popular, José Tomàs. Tomàs. Hem passat el segon trimestre, passem ara al tercer trimestre del període medio de pago. El ràtio d'aquest trimestre és de 7,57. Estem parlant de seguim en la mateixa línia, estem dins de la legalitat i estem dins dels marges que estem gastant els últims anys i no hi ha problema en aquest aspecte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tomàs. Passant la paraula al portaveu del PSPV, Paco Senol. Sí, hem fet exactament el mateix que hem fet en l'altre trimestre. Hem vist els ràtios, hem vist que són les correctes i per tant no tenim ninguna observació que fer. Ens donem per enterats. Moltes gràcies, Paco. Té la paraula el portaveu del grup Podem, Carlos. Ens donem per enterats, gràcies. Moltes gràcies. Passem ja a la part C, ruegos y preguntas. Passa la paraula al portaveu del Partit Popular, Juan Tomàs.
al respecte de les preguntes. En este cas vaig a contestar totes les preguntes de l'últim ple ordinari, més o menys en el mateix ordre que se va fer en el seu moment en el ple ordinari, i més o menys anirem contestant-les. Comencem per la pregunta del Partit Socialista del País Valencià respecte al canviar el nom del camp de futbol. Estem esperant incorporar el tècnic de cultura, que en aquest moment s'incorpora, i en el moment que s'incorpori se previsarà aquest punt, i per descomptat se procedirà a canviar el nom segons dictamine la comissió pertinent. Segon punt, els arbres del mercat. Som conscients del problema que n'hi ha, embruten molt, com quasi tots els arbres naturals, ja això ja ho tenim clar, arbre que posem, arbre que molestarà. Farem la consulta als tècnics, en aquest cas municipals, a veure si tenim alguna espècie que pugui ser menys molesta, i quan tinguem l'informe ja vos el farem participar. Tercera pregunta, les voreres del carrer Fantasmes, on viu l'alcalde. Està parlat i està en estudi realitzar un estudi de la zona del casc antic, tant per ceres com calçar, perquè no existiga problema d'accessibilitat. El problema en aquest cas concret del carrer, que té molt de trànsit, és veritat, però aquest canvi se va produir en l'època d'Alicia Herbàs. No hem trobat ningú informe dient per què se va derivar molt de trànsit a aquest carrer, no hem trobat res, i al final aquest carrer és un estret i tanca en un àngul d'una paret, en un àngul de 90 graus, i no està preparat per tot el trànsit que està avui suportant, i tenim raó, però vull dir, està en estudi tant el tema del casc antic, el tema del firme, d'eliminar barreres, com el tema del trànsit. Respecte al juzgat de pau, ja s'ha explicat en el seu moment que en agost el que no n'hi ha és horari d'adaptació al públic, però qualsevol document que se demana via mostrador de l'Ajuntament se prepara i se dona. Respecte a l'informe que se demanen, no sabem qui té de fer aquest informe segons el Partit Socialista. I també n'hi ha que añadir que se tramiten tots els sorts comunicats per el juzgat, o sigui, no se deixa res per comunicar quan ve alguna del juzgat. ¿Vale? Quinta pregunta, la placa del centre de salut. Ja tenim la contestació de Direcció General, que ens ha informat. Tenim uns dubtes, uns xicotets dubtes, per a veure què és el que s'ha de llevar i el que no. En breu se farà, i no tenim ningú requeriment per part del síndic de que se lleve tota la placa. Simplement és això. Pregunta sexta. Respecte a les modificacions de crèdit i de tot el que no s'havia executat. Recorde que hem tingut 2 anys prou atípics en el tema del Covid i tot el que volíem adelantar ha anat molt més lento de lo normal. A nivell resum vaig a fer-li unes xicotetes aclaracions, però tot està en marxa. L'actuació en el barri Eleuterio Vila ja està adjudicat, en breu deu de començar. Les ajudes autònomes que s'han gestionat en aquest Ajuntament i que donada la Comunitat Europea s'han pagat totes. N'hi ha pobles, i no molt lluny d'ací, com Benifaió, que governa el Partit Socialista del País Valencià, que no s'han pagat encara totes, encara està la segon per pagar, la segon pendant. En aquest cas, en aquest Ajuntament sí que ho han complit. I el tema de la gestió que han fet els ajuntaments, sobretot els més xicotets, tenim de tindre que estem més limitats que potser pobles que tenen més capacitat per estructurar. Haurem desitjat ser més ràpids, però és que tot ha sigut també sobrevingut. Les normes ens les posàvem de dalt i les hem aplicat conforme hem pogut dins de la nostra capacitat. Respecte al pla d'ocupació, en breu se van incorporar 10 veïns en contracte amb recursos de l'Ajuntament. El camí Peretes ja ha començat i la tanca del Puntasgo comença la setmana que ve. Al respecte del comentari
perquè no crec que siga ni una pregunta ni un prec respecte al comentari del tuit d'Ercolíneas que va fer el senyor Paco Zenón. Es farà el que diga el jutge, i si el jutge diu que paguem, pagarem, i si diu que té raó o no, pues acatarem el que diga el jutge. En esta actuació estem intentant sempre defendre l'interès del poble de Sollana. Entonces, a partir d'ahí, lo que vulguem, però vull dir, no és que estiguem fent res raro, és que simplement estem intentant defendre l'interès del poble de Sollana. Quan veiem les coses rares tinc de dir-ho. En este cas, l'abogada contratada és la que ens va assessorant. Vale. I en teoria ja hem acabat les preguntes del Partit Socialista, començaríem les preguntes del Partit Podem. La primera pregunta era sobre el tema de l'accident i del residu d'oli. Vale. Quan es va produir els accidents, perquè van ser dos i prou consecutius, que provocaren el vertir de l'oli, de manera urgent la brigada municipal va fer una actuació ràpida i el més ràpida possible amb sepiolita, material que està preparat pel tema del vertix d'oli. I tot el tema de retirar de la sepiolita se va donar trasllat a l'empresa de neteja viària. El tema que demana quin tractament s'ha fet, li podem demanar a l'empresa que crec que ens informa, el que no sé si ho tenim per escrit, ¿vale? Si ho tenim per escrit el facilitarem l'informe de l'empresa de neteja viària i si no el demanarem. La plaça del vehicle elèctric, ¿vale? Marcaves el tema de per què, qui havia llegit i com. ¿Vale? Hem consultat a diversos tècnics. En aquest cas, el punt de recàrrega de vehicles se va plantejar sempre proper del mercat per resguarda de les festes de bous al carrer que tenim en Sollana i per el tema de vandalisme. El poste que veieu no és un poste fluix, però anem a dir que un bou perfectament el pot destrossar. Entonces, el volíem a resguarda de l'edifici. I com la idea és que el pròxim vehicle nou de policia que anem ja en procés de licitació siga un híbrid enxufable, la idea era una plaça reservada a la policia i en aquest cas la policia se parla de tindre el vehicle o la plaça reservada per a la policia que des de la porta del retén poguera tindre una visió directa del vehicle carregant-se pel tema de seguretat, El tema dels bars que té l'Ajuntament en concessió. Bars que té l'Ajuntament en concessió són dos, les piscines i els jubilats. La pregunta de què tenim en el camp de futbol, al final, en el camp de futbol hi ha un quiosc que via conveni que s'inicia per l'alcaldessa Alicia Herbàs, en la que vostè estava en llista i pot mirar-se-ho, i la resta d'equips de govern han continuat fent el mateix conveni. Ningú s'ha atrevit ja a llevar el que s'ha donat. Simplement és això. Respecte a la baixada d'impost de vehicles, dins del que plantejarem, que era buscar empreses de transport que se vingueren, no han tingut la capacitat, més que res, per el tema del Covid, no han pogut manejar-se i anar a parlar en persona, perquè crec que aquestes coses, via conferència o telefònica, no queden bé. I a part sí que han fet alguna gestió en alguna empresa de transport, però sempre via telefònica no han tret ningú resultat positiu. Però sí que tenim de tindre clar que el veí de Sollana, un vehicle xicotet que pagava 62 ara paga 35, el que pagava 166 paga 94, un camió autònom que estigui pagant 286 euros ara paga 156. Resumint, és que pagués quasi el 50% del que n'hi havia i al final de l'any estem tancant l'any, o sigui, teníem marge per poder fer aquesta baixada d'impost. La següent pregunta era sobre el vídeo d'informació que se planteja en Facebook. És un vídeo d'informació i transparència que simplement dona al ciutadà el que s'està preparant des de l'Ajuntament, els nous serveis i les millores dels existents. Què passa? Que a vostè li agrada molt tindre informació i dir que ho ha proposat vostè quan ja està tot en marxa?
faig-ho, i això és la seva política, doncs la pot fer. Vostè sap que en resolució d'alcaldia la tanca del carrer Trullat està contratat des del 9 de juliol de 2021 i ha fet no fa poc paperells dient que com està la tanca del Puntasgo. Se sap que va canviar-se i està contratat a una empresa des de juliol. Vostè mateixa ja no té de dir-se més. Ja no ho sap, nosaltres fem els vídeos per informar, i si alguna cosa que donem que no fem tinc de donar explicacions, també les donarem, però les coses que portem en el seu procés, i aunque tu vulguis que la tanca se canvi demà, s'hauria el procés, se té d'adjudicar, i tot el procés administratiu que, dins el que cap, no anem a dir que és àgil, i en esta vida pues tot costa, sobretot temps. Vale. Carles també va llegir una carta d'una veïna del barri de Vila. No han tingut temps de mirar si estava en registre, no l'han trobat, però ja li pot informar a la veïna que després de tots els governs que han passat en aquest ajuntament, les dues actuacions més grans que s'han fet en el barri va ser en el 2002, quan se va fer l'alcantarillat connectat a l'estació de bombeig, que la va fer el Partit Popular, i en el que queda d'any, que ja està contratat, com ja havia informat en la pregunta a Paco Senón, de que ja està contratat l'adequació del barri de Vila en tot el que són aceres accessibles i vial. Entonces, i aquest projecte se va consensuar en els veïns. Si vol anar a informar-li que ja està tot en marxa perquè vostè ho ha proposat, poden de fum, però ja saps que no és fer. I després, respecte, també va llegir un comunicat de l'Atlètic Club Sollana Romaní, i puc dir que des de l'equip de govern s'han fet diverses reunions en aquesta directiva, que estava acordat per seguir aquest club, i el que s'ha desfet des de dins del mateix club, no sols de les persones que fan la directiva, sinó també dels jugadors, i al final han sigut ells que no han pogut seguir en el club, seguir l'activitat del club. La majoria dels jugadors se n'han anat al seu poble, i entonces la carrera humana del club, más o menos, que és la que jugava, no la tenien. Entonces, aquest escrit que vostè fa a nivell de nosaltres no és el que ens diuen quan s'han assentat en taula a parlar, simplement és això. Moltes gràcies. Perdoneu? Vale. És per el tema de que no me l'havien passat fins avui, me l'ha passat, i és el tema de les resolucions que està demanant el Partit Socialista, que les demanava el 8 de setembre, no me l'havien passat, entonces simplement no hi ha cap problema. Si volen quedar per a, diguem, dia i fetge, ja sigui en la interventora o en qualsevol personal, i se facilitarà la documentació que cregui pertinent dels dos expedients o de les dues activitats que estan demanant. Una era del tema del nombrament de la funcionària interina de la psicòloga, i l'altra és de l'informe remitit a intervenció al Tribunal de Comptes. Si es pareix bé, és simplement, diguem, fetge i hora, i ja sigui intervenció i tot. Ja l'ha dit a principi 8 de setembre. Li ha dit que no l'ha tingut, simplement és això. Moltes gràcies, Tomàs. Una coseta més? Passant la paraula en ruegos i preguntes a la portaveu del PSPV, Paco Senón. Sí, en primer lloc vaig a contestar-li un poc al portaveu respecte a l'últim, perquè l'últim és el que més fresc tinc. El dia 8 de setembre jo presenté per registre d'entrar. Crec que va ser el grup municipal el que va presentar això.
No? Els 4 concejals. El grup municipal presenta el 8 de setembre, veuré això. Segons la llei de règim local, i així tenim el secretari, si passen 5 dies hàbils sense contestació, se dona el sí afirmatiu. No se necessita en aquest moment permís de l'alcaldia per demanar aquests datos. Te repetisc, mira'm, Vicent, no se requereix que l'alcalde diga que sí. A pesar d'això, jo te cride per telèfon. Te cride perquè tant la interventora com el secretari me diuen que seria convenient que antes de donar-me la informació que parlaren amb tu, i jo ho faig. Havien passat 15 dies, no 5, 15, 3 vegades més. Val? Resulta que tu me dius que ho comprés, però que pronte ho recibiré i tal. Sí, me ho dius per telèfon, o sigui, no me dius que vaig i ho arreglegui. Sé que parlaré, però no me recordo. Bueno, te estoy yo recordando. ¿Qué es lo que ocurrís? Pues que quan ja estem farts de que no tinguem la documentació, presentem un pleno per a que se mos done. ¿Val? O sigui, que no se trata... Però cuidado, no és que presentem un pleno... Presentem un pleno en temps i forma. Paco, per ser breu... No, si vaig a ser breu. Resulta que el pleno eres incapaç de convocar-lo tu, que és a qui te toca convocar-lo, i té que ser la pròpia llei ante la teua desídia per a convocar-lo, que se convoque ell automàticament. Te ho tinc que dir perquè és així. Això no passa en cap lloc. Els plenos que convoca l'oposició, l'alcalde, en temps i forma, en 20 dies hàbils, després ho convoca. I si l'alcalde passa, que és el que has fet, passar, és la pròpia llei la que convoca el pleno. I estem convocant-lo pel dia 3 de novembre, perquè l'ha convocat la pròpia llei. No t'has enterat. Si tinguérem que qualificar el tema, és molt fort, Vicent, molt fort. I ara resulta que tinc que demanar dia i hora per veure un contracte i per veure tota això que ha passat en el Tribunal de Comptes respecte a la teva factura dels bous. Me pareix simplement que a vegades me dones la sensació, i en això estem tots d'acord, de que mos prens el pèl. Això no és forma de tratar a l'oposició. Te ho dic en sèrio, no és forma de tratar. Passar-te la llei per a un cal sempre. Clar, tu ja ho vaig dir en un ple. La llei ha que complir-la sempre que se puga. Que són paraules seues que se me quedaren molt gravades. La llei se complís sempre que se puga, quan no se puga no se complís. En fi, no te vull cridar a marejar en el ¿Alguna cosa més? Vale, d'acord. Enxufa el micro si vols, que donaré veu. Enxufet, perdona. Sí, estem ja amb la pregunta d'avui. No, jo és que estava contestant-li la contestació. Vale, anem-ho. Per acabar, contestant a lo que ell ha comentat respecte a lo de Arcolínies, efectivament, som nosaltres els més interessats en guanyar aquest tema en Arcolínies. Però jo no vaig parlar d'això, de que si estem a favor o no d'aprovar això. Això ho tenim clar. Jo estic defendent sempre els interessos del meu poble, i m'agradaria guanyar aquest ple. Clar que m'agradaria. El que així vaig dir és que per part de la persona que contratava l'abogat, que li fera plegar el meu roc de lo que va passar quan mos citaren com a testics. I el que vas dir se va complir. El recurs no l'acceptar el magistrat, el recurs que posà impugnar l'informe del tècnic que nombrà la magistratura. L'abogat va dir que és que creia que Baixauli i jo estàvem conxapats en Arcolínies, inclús li apuntà
que registrara el teléfono de Baixauli per veure si n'hi havia enquidras entre el informador, el que tenia que fer l'informe i tal. Claro, evidentment, el tribunal va dir, però això què és? Damunt ho vas dir. Ninguna de les dos titulars estava, ni l'abogat ni la procuradora. Com se presenteu a un recurs d'este tipus sense l'abogat titular i la procuradora? No res. És més, ja està. Ja ha condenat a costes a l'Ajuntament. I ja ho vas dir en el ple. I passa de 1.000 euros conforme vas dir en el ple. Simplement per això. Perquè no ha acceptat el recurs. No lo ha admitido a tràmite i ja està. I això és el que jo te diria que li contares a l'abogat. No està defendent bé els interessos del poble. Perquè aquestes coses no se fan en Xina. I a mi se me nombra com a testic perquè dic en un ple el que hi ha i tu agarres i dius, ixe està congelat. Si jo no conec això, no de res. Però bueno, això és contestat a el que tu has nomenat tan tranquil·lament. I ara entren les preguntes. Mireu, simplement és per a millorar. En aquest cas, els bandos estan molt bé perquè informen al poble. El que se trata de millorar, vos dic que l'últim bando, d'ahir, de la tallada de l'àvia. El bando dia exactament i textualment que se tallaria de 4 a 6. Molt bé. Jo m'alce antes de les 6 i el primer que faig és llepar-me la cara. I n'hi havia àvia. Quan l'han tallat? De 4 a 6 de la vesprà. Simplement, com el dia té 24 hores i estan molt ben numerats, en el bando fiqueu que se tallarà de 16 a 18 hores. O que se diga de 6 a 8, com diu, de la vesprà. Talladisca de la vesprà. Simplement perquè així el poble s'enterarà i no tindrà ningú dubte. No tindrà ningú dubte. Pensa que és una cosa per millorar. Pensa jo. Això simplement vale, molt bé. En el ple ordinari anterior te vaig comentar que com estava el tema del pressupost. Era el mes de juliol, l'any passat s'aprovà en el mes d'agost i jo te vaig dir, escolteu, teniu majoria absoluta, què feu en el pressupost del 2021? I tu me contestes, estem en això. I no som estem en això. Tu pots dir una cosa mateixa com la que dic jo. I estem a finals d'octubre. Per exemple, tu me diràs si continues en això o has canviat. O no n'hi haurà pressupost. Claro, no n'hi haurà. Perquè el volem si queden 2 mesos. Ja te dic, ja tenim l'únic ajuntament, com fa referència sempre a que si Benifaió, que és socialista, que si no se pot socialista, som l'únic ajuntament de totes les 2 riberes que té majoria absoluta que este any no és aprovat. Jo crec que se mereix algo més que una foto, perquè se mereix un carrer. Això també hi ha que... I n'hi ha de tots els partits. Tomàs, som els únics. Y va a hacer una pregunta sobre que me habían preguntado que había ficado fotos de la neteja del solar. Tinc el registre d'entrar també. Y me habían dicho, això ho paga l'Ajuntament, això ho paga l'Ajuntament. No el registre d'entrar el dia 20. Va preguntar-me que ha ficat unes fotos jo i vull saber la versió original de qui neteja això. Y ahí me contesta l'alcalde y me contesta a la otra pregunta. El presenta la Yara Gómez Hierro. De un ple normal y correcto. Pero que está domiciliada en el carrer San Vicent, número 73. ¿Y qué me pasa? Y solicita, solicita que debido a las malas condiciones en las que se encuentra la acera de enfrente de mi finca, que se encuentra sin urbanizar, los animales que compañía se dedican a dessecar. Solicito el nombre de la finca de San Vicente Ferrer, número 73, que se urbanice para evitar ese estado insalubre en la que se encuentra. Y adjunta entonces sí que pasa lo seguir. 22 firmes. Pero claro, ¿sabes qué pasa? Que voy a hacer todo seguir y ahora... I a la sol·licitud
en la acera situada entre el puente del Calvario y la avenida de San Vicente Ferrer, en todo el tramo de enfrente de los números 69, 71, 73, 75, 77 y 79, solicita que la acera se esfalte o se fique en taulet, vamos, que solvenicis y se atroz de y per tant, simplement pense que este grup de veïns després que vols que te diga requerits que li contesteu algo, però que li contesteu això que tu ven allà simplement per criteri democràtic no sabia, no tenia constància del registre. No, jo te ho dic perquè tinc la còpia del registre d'entrar Faig preguntes, perdó. No, en principi entonces ahí veo que això s'ha de fer el resto del partit PSPV, Julio, Fernando, Mari Carmen, ¿alguna pregunta? ¿Alguno de res? Tirar Ramon. Carlos, te busca la paraula. En representació de son pare. ¿Va contestar les preguntes? ¿Va contestar les preguntas? No, nota i quan contestarem. Vale. Y entonces, pues... Ens agradaria, al grup municipal Podem, ens agradaria ser coneixedors dels diferents servicis que s'han estabilitzat per part de l'Ajuntament de Sollana. Tiraba la palabra que la gracia en... prácticamente que le llevan la palabra que gracia en fora y había inicio. Les dic totes les preguntes i després me contesta o volen... Vale. Al final allò acaba... Després de l'últim ple celebrat el passat 8 d'octubre, amb una última modificació de crèdit, la modificació de crèdit 43/2021, el remanent de tesoreria disponible en aquest Ajuntament ha passat d'inici d'any de 2.833.000 a 85.000 euros. El pressupost del 2019, que és l'últim que hem tingut, perquè el del 2020 no passa per plenari i pareix ser que no se li espera, no el van a fer vostès sobre aquella majoria absoluta, sols disposaven de 60.000 euros per inversió local. Una vegada a terme totes les iniciatives previstes deixaran a l'Ajuntament del poble sense apenes diners. Doncs, d'on pensen traure els diners per a poder cobrir i pagar les necessitats del poble quan aquest remanent de tesoreria es queda pràcticament en 85.000 euros? Després, com va dir el senyor Tomàs anteriorment, perquè l'empresa de cotxes del client no saben res. Ens diu que, ens ha dit vostè, que no han tingut la capacitat de trobar empreses. Pues quan vull agarrar la videoacta i ho miré, si no ha sigut així, no aguantes jo mal i demanar disculpes, però hasta fecha d'ara jo em deixo de vostè. Vull que intentar fer això. Perquè tot no estan construint ja, sinó hi ha que mantindre i saber gestionar. La tercera pregunta. Ens hem quedat sense diners de la hucha de l'Ajuntament. Per a quan el vestuari de les piscines, senyor Tomàs? Per a un accés per a les persones amb diversitat funcional tant a les instal·lacions de les piscines, tant els vestuaris com el got. Em va dir que en diversos plenos i en un dels últims va dir que anava a estar fet. Si ens queda 85.000 euros, no n'hi haurà diners per a fer-lo. És a dir, s'acabarà la legislatura i no estaran? És la pregunta. Pensen vostès dur a terme l'auditoria de comptes que aquest plenari aprovar per unanimitat de tots els ací presents el passat 3 de març del 2020? O és que tenen alguna cosa que amagar i no volen que llisga? Pensen que per el bé de tots, quan tantes la fem, millor, perquè tant auditarien a vostès com a l'equip anterior. Després, ens agradaria saber quin és el cost real del portal de treball i la seva efectivitat per als veïns i les veïnes de Sollana i el Romaní. I ja, per acabar, aunque ens ha contestat algo referent en les preguntes de l'anterior ple del mes de juny, però sols ens ha parlat sobre les ajudes autònomes del Fons Europeu. Jo crec que nosaltres, igual que el Partit Socialista, pensem que no preguntàvem per els fons europeus, preguntàvem per els 100.000 euros que havia destinat l'Ajuntament de Sollana als autònoms. Però, quan es pensa dur a terme un pla de treball local real i no un simple parche?
o l'ajuda als autònoms i el comerç local. Des de Podem li hem demanat i li hem donat propostes per a portar endavant aquest plan de treball local. Sempre hem dit que per a nosaltres és un fracàs si aquestes persones, les que ja han passat i les que s'acaba de dir que passen, si no som capaços de reciclar-les i que no tornen a ser un temps a tocar les portes de l'Ajuntament de demanar treball. Es va dir formació, em digueren que sí, passa el temps i jo no veig que se faci formació per a aquestes persones. Simplement es dic una cosa, quan tu forma part d'un equip de govern, se governa durant 4 anys, se distribueixen les coses durant 4 anys i no se deixa tot per a última hora. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carlos. Prenem nota i en la medida possible te contestarem. Has demanat coses igual al PSOE. En la medida possible, algunes te les podria contestar, però te les contestaré totes en el siempre, ¿vale? Pues nada, passem al ruegos y preguntas al públic. El públic, algun rogo, alguna pregunta? Vicent, tenim el micro aquí? Juan, sí, Juan. Sí. Disculpeu, sense la sessió se retira la interventora i el senyor secretari i continuem, ¿vale? Moltes gràcies, moltes gràcies a tots. Xicoteta, jo que he ficat unes fotos de la neteja de ahí de davant del col·legi i entonces me estan preguntant molta gent si això ho paga l'Ajuntament o ho paga l'amo del solar. I dic, no ho sé, no puc saber. Entonces podria saber la versió original para yo poder contestar a esa persona. Pues el amo del solar és el que està netejant del solar, que és la seva obligació i no podria intentar passar l'amo del solar. Però l'Ajuntament no té res que veure. No, es neteja l'amo del solar a requeriment de l'Ajuntament. Pues ja està clar. En la pàgina de l'Ajuntament apareix una foto de Gaspar Sastre Cañada acompanyada de Carlos Sotelo com va quedar celebrat els 39 anys en la Riuà. Jo crec que una persona com Gaspar Sastre se mereix algo més que una foto al complir els 39 anys, o un carrer o algo del poble que representa a aquesta persona que ha tingut molt de valor en el poble. A mi m'ha fet molt favor i crec que una foto simplement al complir-se els 39 anys això és molt poquet. Simplement volia saber si l'Ajuntament té previst fer alguna cosa perquè n'hi ha 40.000 carrers en el poble que tenen un nom que això no vol dir res. Jo voldria que mateixa el meu carrer, perquè jo tinc vergonya de dir que visc en el carrer de Fantasmes, que ficara el carrer de Gaspar Sastre Cañada o el carrer d'este d'allà baix de Independents o el Corbella o el que vulguis, un carrer o qualsevol cosa. Jo crec que aquesta persona se mereix alguna més, simplement això. Se té en compte la suggerència, és una de les coses que este equip de govern té dins d'una carpeta en companyia de les propostes que va fer en el seu dia, en este cas Ferran, de lo del camp de futbol, i també tenim la del químic, que està previst que quan s'inicien aquestes comissions també anirà una en referent a lo que acabes de dir tu. O sigui, te ho anticipe. O sigui, però en aquest moment no tenim tècnic de cultura, que no és una excusa, però bueno, ho té que dirigir aquesta comissió un tècnic de cultura. En aquest cas, quan començaran totes a la vegada. S'agraeix la suggerència. Alguna pregunta més? Pues nada, moltes gràcies per l'assistència, bona nit a tots i fins a la sessió.